Bona tarda, Toni. Doncs ens trobem a Santa Coloma de Gramenet per presentar-vos una iniciativa per a aquest Nadal. Tinc aquí un telèfon mòbil, tinc aquí un joc que jo crec que serà el joc d'aquest Nadal. És un joc que hem de caçar Nadal. Veus que hi ha tions i arbres de Nadal, però de seguida en parlem amb la Laia, que és de l'Associació de Comerciants de Santa Coloma. Laia, bona tarda. Molt bona tarda. Escolta, què és aquesta aplicació, què és aquest joc que us heu inventat aquest Nadal? Doncs aquest aplicatiu, el Comerç Nadal Go, el que hem fet ha sigut intentar traslladar tota la dinamització que fèiem comercial durant les campanyes, no?, donades amb el fenomen Covid, com poder apropar els comerços a la ciutadania i la ciutadania als comerços, que hem utilitzat la tecnologia, no? Si algú ens ha donat aquest Covid, és tecnologia. I el que hem treballat és un aplicatiu de caçar arbres i tions, on podrem obtenir regals des de targetes, monedes locals, i un cofre amb diferents valors on podríem treballar la sostenibilitat, la cooperació, la resiliència que té el comerç dia a dia i fomentar el passeig comercial, que això és molt important, on un cop hagin obtingut aquests cinc premis, no?, a nivell interactiu, s'aniran als comerços a rebre el seu premi físicament, perquè en el comerç també segur. Escolta, tinc aquí baixada aquesta aplicació. Clar, sí. Jo aquí veig tions, veig arbres, però com funciona? Doncs ara estaríem, aquí veiem tota la zona que tindríem comercial, on tenim aquests tions, aquests arbres, clicaríem i veuríem si tenim premi o no tenim premi, i si no, hem de seguir buscant. Quins premis hi ha i què heu preparat? Doncs hem preparat, tenim per aquí unes bosses de la nostra mascota, la Gramota, i tenim també tot un tema de llaminadures, més tema per nens, on els comerços es canviaran com uns vales, no?, que tindran, que els hi surt per aquí l'aplicatiu, i aniran al comerç a buscar-los. Laia, aquest any és una campanya molt complicada, de fet, portem mesos complicats, sí. No sabem què passarà en propers dies, i suposo que iniciatives com aquestes ajuden, eh? I tant, i a més una de les coses que volíem fer, algú que no s'hagués d'anul·lar, no?, que és algú que també estem molt al dia de quines són les notícies, com va tot el tema de la pandèmia, llavors poder treballar sobre una part de poder assegurar-nos que el comerç tingués la seva acció comercial aquest Nadal era molt important. Laia, gràcies. A vosaltres. Deixeu-me entrar a un dels establiments que hi participen a aquesta iniciativa, és aquesta arboristeria del centre de Santa Coloma, i la Mireia és la seva responsable. Mireia, bona tarda. Bona tarda. Escolta, jo he començat a caçar, però com veus aquesta iniciativa? Oh, jo crec que ens ho passarem d'allò més bé. És una manera de que coneixerem comerços que potser no havíem anat mai, és una manera de que té un lligam amb les dates que estem així una mica especials i que crec que al nostre client els hi encantarà. I a més poden jugar tota la família, en aquesta aplicació, perquè sí. Tothom té un telèfon mòbil a hores d'ara, i connecta't a internet. Sí, serà meravellós. Jo crec que als nens aquesta iniciativa d'anar jugant amb aquestes coses els agrada molt. I ens engresca també a nosaltres, els adults, que també ho fem. O sigui que estarà molt bé. Mireia, gràcies. A tu. Doncs jo, si us sembla, em quedo aquí a Santa Coloma de Gramenet i començo a jugar a aquesta aplicació per aconseguir molts premis. Però, si us sembla, podríem acabar fer-nos una imatge, una fotografia en aquesta campanya que està fent l'Associació de Comerciants de Santa Coloma de Gramenet. Perquè heu vist abans, aquesta mascota, la Gramota, I si jo em quedo aquí, em quedo fent una imatge, una fotografia, doncs això aquí apareixerà digitalment aquesta mascota. Ja ho sabeu, podeu jugar des d'ara mateix, en aquesta aplicació.